Bé, avui anem a fer un circuit que ens permetrà que un motor elèctric pugui girar en un sentit o en sentit contrari. Anem a veure com es fa. Aquest seria ja la pràctica número 6. Posem aquí dalt. Pràctica 6. Invertir motor. Invertir el motor. Invertir sentit de gir motor. Vale. Bueno, doncs aquí necessitarem per... Mira, ja han afegit aquí microbit. Bueno, anem a afegir una pila, per girar una pila. Aquí tenim la pila, d'acord? Agafo el nostre commutador, que ja l'han gastat diverses vegades, fem control copy, control V, 2, i el meu motor. El motor el tinc aquí. Ja posaré tot un poquet més centradet i així es veurà millor. Per fer-ho, agafo el positiu i el connecto en aquest. Aquest també d'aquí aquí, i ho puc pintar de color vermell, aquest de color vermell, per a que es vegi millor com estan connectats. El negatiu el connecto a l'altre terminal del commutador. Este el pintaré de color negre, perquè és el de la pila, el negatiu de la pila. I ara el que tinc que fer és connectar cadascun dels terminals del motor al terminal comú de cada commutador. Podem posar, jo que sé, quin color podem posar? Un blau, per exemple, que es vegi bé, i aquest el podem deixar un verd per a que s'entenga. Aleshores ja estaria, ja funcionaria. L'únic que ara, fixeu-vos, que el que passaria és que aquí li arribarien els 9 volts de la pila i aquí també 9 volts. Com no hi hauria cap diferència de potencial, ara si engego ara no funcionaria. Però en el moment en què aprete 1, ja hi ha diferència de potencial. Però si mirem aquí, veieu que està girant en sentit negatiu. Si jo vull que gire en el sentit contrari, puc canviar el sentit de gir simplement clicant l'altre. Ara tinc aquest sentit de gir, però sentit contrari. Un sentit contrari. D'acord? Doncs bueno, teniu que intentar fer aquest muntatge i ja està.